A primera hora del matí, Pedro Sánchez ha davallat del tren a l'estació de Kiev per reunir-se amb el seu homòleg ucraïnès, Volodymyr Zelensky. L'han rebut el viceministre d'Afers Exteriors, l'ambaixador d'Ucraïna a Madrid i el d'Espanya a Ucraïna. Des de l'estació s'han desplaçat a les localitats de Butxa i d'Irpin, situades prop de Kiev. Allà, el president del govern espanyol ha mostrat el seu suport. Tot Espanya està. Sí, Espanya, Ucraïna. Un suport que també ha fet públic a través de les xarxes socials. Estarem al costat d'Ucraïna i de la seva gent fins que la pau torni a Europa, ha dit en el seu compte personal. Durant la visita a Butxa, el president espanyol ha honorat la memòria dels caiguts en la guerra amb una ofrena floral. Es tracta de la segona visita de Sánchez a Ucraïna després de la que ja va fer l'abril de l'any passat. Aquesta setmana també l'han visitat el president dels Estats Units, Joe Biden, i la presidenta d'Itàlia, Giorgia Meloni. A més de reunir-se amb Zelensky, Sánchez té previst pronunciar avui un discurs davant el ple del Parlament ucraïnès. Espanya ja ha anunciat que enviarà 6 tancs Leopard a Ucraïna per combatre les tropes russes.